Des de l'Escola Arco creiem que els projectes d'aprenentatge servei són una oportunitat pels nostres alumnes, no tan sols d'aprenentatge, sinó també de creixement personal, ja que en ells s'adquireixen competències professionals i personals al mateix temps que s'ofereix un servei a la comunitat. El projecte que us presentem a continuació s'anomena Compartir per créixer i el duen a terme els alumnes d'integració social durant el seu darrer any de formació. Compartir per créixer és un projecte de caire intergeneracional on joves i persones grans usuàries del Centre de Dia Vallirana 61 treballen conjuntament amb la fi de potenciar les habilitats socials o comunicatives de tots els participants. Les activitats proposades es vinculen directament amb el crèdit 5, pautes bàsiques i sistemes alternatius de comunicació. En aquest crèdit es mostra als alumnes la importància de la comunicació i com aquesta es pot veure compromesa si la persona pateix algun tipus de malaltia física o psíquica. Així doncs, com a integradors socials, cal desenvolupar competències professionals que ens permetin potenciar el llenguatge en les persones en el que hi ha llenguatge mantingut o oferir un sistema alternatiu de comunicació a les persones que no tenen cap tipus de llenguatge. Durant aquests 3 anys hem realitzat activitats on els alumnes han pogut veure com l'art, la música i la jardineria poden ser eines molt potents per treballar la comunicació amb les persones afectades per la malaltia d'Alzheimer, afavorir vincles afectius entre ells i d'aquesta manera contribuir a la creació d'una societat per a totes les edats. Ahora os explicaremos lo que es el aprendizaje y servicio. Bueno, el aprendizaje y servicio son actividades que realizamos fuera del centro y nos sirven para adquirir las capacidades y las competencias como profesionales necesarias. Además, como en C5 estamos tratando el tema de la comunicación y el lenguaje y diferentes trastornos como la afasia, nos viene súper bien venir aquí y trabajar con ellos y estar un ratito juntos. Paquita, ¿tú qué dices de que vengamos aquí? ¿Te gusta? A mí sí, ¿Por qué? porque mucha compañía y me gusta. Claro. Y te distraes, ¿no? Me distraigo. Claro. Te lo pasas bien, ¿verdad, con nosotros? Claro, y lo importante, bueno, que nos lo pasamos súper bien, ¿verdad? Y que aprendemos todos con todos. Y nada, Yo estoy muy contenta. muy contenta. Mírala con la hojita. Di adiós, Paquita. Di adiós. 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 Bueno, este es un proyecto que hicimos hace 2 años, la Monse y yo, y bueno, es un momento significativo de su vida y ahora ella pues nos explicará qué momento de su vida es el que ella cosió y... Yo he cosido esto de labio, el día de casamiento. El día de su casamiento, ¿sí? Y esto la iglesia. Con su marido, la iglesia, ¿no? Y esto es l'embalat, L'embalat, de les festes de Gràcia. la festa de Gràcia. I aquí són els músics. I aquí... Aquest va ser el dia que vares conèixer el teu marit, veritat? I és un dia molt especial per això varem anunciar això, veritat? Això sí. I et va agradar el projecte? Molt. I això és l'embalat. Molt bé. Ho vares passar bé amb mi quan varem fer tot? Molt. Sí? Sí. Varem dir... Bona tarda. Bueno, parlarem d'un LIFDAP que vam fer l'any passat. L'any passat vam fer un LIFDAP i ens vam ajuntar 2 cursos d'integració social i després ens vam trobar aquí amb els de la residència, també va vindre una guarderia de nens petits. Sí? Us ho vau passar bé? No recordes que vam ballar molt? Sí, sí, vull també. Avui també ballarem. Sí, després ballarem. Però l'any Per passat... recordar els temps passats. Sí. Això, recordarem l'any passat. Tiempos pasados. I ens vam ajuntar tots a fora, vam ballar amb globus, vam fer com una festa. Va estar molt guai. I ens ho vam passar molt bé. I què fem a l'hort? Què plantem a l'hort? Hem plantat enciams, no? Què més hem plantat? Cebes, pebrots avui, pepinos, i avui hem tret alguns enciams que us els fotreu avui per dinar, I quan es va regar, no sé quan reguen, això ho fan ells. Quan regueu, Paquita?
Cada dia. Cada dia per la tarda, abans d'anar-se'n. Mira, ja us ho diu. Cada dia per la tarda abans de Quan se'n va marxar. el sol, no? Quan se'n va el sol. I si ha plogut molt, doncs no regueu, no? Clar. I així que macos estan.